Després d'unes llargues vacances, més d'1 milió de nenes i nens començaran un nou curs escolar el dia 12 de setembre. Aquest any s'incorporen 15.000 estudiants més amb els mateixos mestres que el curs passat i amb el concepte de fracàs escolar en l'ambient. Hi haurà canvis en el calendari escolar, els horaris, els reforços, els ordinadors. Són dades objectives i mesurables, però avui a l'Espai, l'entrevista del 324, volem abordar l'educació des d'una vessant més filosòfic amb un expert que ha trepitjat les aules, que té anys d'ofici i que té les idees clares sobre el paper que ha de fer l'escola en la societat. Ens acompanya el filòsof, escriptor i pedagog Gregorio Luri. Hola, benvingut. Encantat d'estar aquí. Moltíssimes gràcies. Miri, acaben de sortir ara aquest estiu les últimes dades sobre com està l'escola a les diferents comunitats autònomes d'aquí, d'aquest país. Segons aquestes dades que vostè coneix molt bé, que les analitza molt bé, com diria que estem a Catalunya? Molt per de sota del que hauríem d'aspirar com a país. Jo crec que no ens hem de contentar perquè ni per situació cultural, històrica, econòmica, es mereixen la realitat mediocre escolar que tenim. Tenim massa fracàs i poca excel·lència, comparativament amb d'altres comunitats autònomes. Crec que no té cap sentit conformar-nos. Està per de sota, clarament per de sota, del que hem d'aspirar. I a més, aquest concepte de fracàs escolar se n'està parlant des de fa molts anys. Sí. Estem parlant i a més jo crec que hem parlat tant que forma part de l'ambient, no? Forma part de l'ambient com si fos una mena de fatalisme d'un vent que ens ha de... que ha de bufar cada cert temps i que ja forma part del paisatge, però crec que és absurd. Un país com a Catalunya, insisteixo, de cap de les maneres pot acceptar que hi hagi més enllà d'un 10% de fracàs escolar. Ja estem triplicant aquesta quantitat. Segons les dades que vostè ha estudiat, que ha analitzat, comparant amb les diferents comunitats autònomes, quines serien les que estan més amunt i per què? I quines estem més avall i per què? Quin és el seu anàlisi? La situació és complexa perquè cada comunitat té una situació diversa, però Castella, Lleó, Navarra, La Rioja, són comunitats que ho estan fent bé. Hi ha d'altres, Andalusia, Canàries, Catalunya, que ho estan fent malament. Llavors el problema és què impedeix a Catalunya situar-se al nivell de Navarra o de Madrid o de Castella i Lleó. I se sap què fan bé aquestes comunitats per tenir millors resultats? Això ho he pensat molt. Evidentment hi ha dos elements que per mi són determinants. Primer, confiança en el seu propi sistema. Tenen un sistema en el que hi creuen, mentre que nosaltres estem contínuament posant en qüestió absolutament tot. Jo crec que Catalunya hauria d'experimentar a veure què passa, hauria de provar l'estabilitat. Què passa si deixem d'introduir cada any normatives noves i ens donem el luxe de 4 o 5 anys d'estabilitat? Què passa? Sense estar contínuament posant en qüestió tot. I a més, contínuament damunt la taula hem de provar la confiança, l'autoconfiança. I segon, hi ha un element per mi decisiu. Aquesta confiança es manifesta en l'escola, en els mestres i en els coneixements. A Catalunya jo crec que tenen un sistema massa pendent de grans idees i de grans ideals, tan grans que deixem de banda aquesta cosa tan prosaica de l'aprenentatge. Sembla massa prosaica, no? Davant de l'ideal de fer nens que siguin creatius, lliures, autònoms. Però com es pot ser creatiu si ets un analfabet en matemàtiques? O com pots ser creatiu si ets un estranger a la teva pròpia llengua? Per exemple, ara que parlava de les matemàtiques, unes dades que vostè ha estudiat especialment, perquè potser són les més objectives. Segons aquesta anàlisi, per què les matemàtiques, per exemple, a Navarra, els nens tenen el nivell... Com les ensenyen allí que no les ensenyem aquí? Doncs no hi ha tant una qüestió de metodologia, perquè no es poden inventar metodologies, sinó una qüestió de confiança. La confiança en el que... Per això que sembla tan
tan buit de significat, no parlar de confiança, és absolutament determinant, perquè significa que hi ha determinades coses que es considera normal que es facin. I llavors, el que et deia, no estem problematitzant contínuament i després no hi ha aquest xantatge emocional permanent que tenim aquí, i és que el nen se l'ha d'exigir allò que pot donar. Clar, què és el que podem donar? Per saber el que podem donar ens hem de plantejar també fites objectives clares, perquè si no, donar de nosaltres mateixos, què significa si no tenim reptes clars? Hem de sotmetre el nostre sistema educatiu a reptes clars i exigències clares amb normalitat, perquè, insisteixo, podem donar més de nosaltres mateixos. Els nostres nens poden tenir més coneixements que els que tenen. Per tant, tots plegats s'han de posar massa feina. Parlem un moment de la figura del mestre, també molt controvertida, molt criticada, molt devaluada. Per vostè el mestre és quasi un símbol nacional, no? Sí, perquè és la figura decisiva. És a dir, cap sistema pot ser millor que els seus mestres. Per tant, ja podem invertir cèntims, ja podem reduir el nombre d'alumnes per aula, ja podem fer el que sigui. El sistema és tan bo com els seus mestres, com la qualitat dels seus mestres. A Catalunya tenen una situació peculiar. Jo diria que per una part es veu molt clar una diferència entre l'escola rural i les escoles urbanes. Crec que l'escola rural catalana és magnífica. Però a més és un 2% de... Però és magnífica. Sí. Llavors, si una escola d'aquí ho fa bé, per què una d'aquí no ho ha de fer bé? Què és el que impedeix que hi hagi una transmissió de l'excel·lència d'un lloc a un altre? Però és que el model és totalment diferent entre una escola rural i una escola de ciutat. Però els mestres han sortit del mateix lloc. Per tant, alguna cosa passa aquí. L'escola rural, insisteixo, és de les millors d'Europa. L'escola urbana, bàsicament, a l'ESO de la pública, alguna cosa no estem fent bé. Alguna cosa clarament no estem fent bé. Hi ha un altre element que és molt peculiar, molt propi de Catalunya, i és el següent. Els nostres alumnes dels primers cursos de primària gairebé no repeteixen curs. Els nostres són, de fet, els que menys repeteixen de tot Espanya. Els nostres alumnes de secundària són els que més repeteixen. Doncs alguna cosa hi ha aquí. Respecte al mestre, el que et volia dir és: jo crec que els propis mestres hem jugat molt a trivialitzar la nostra figura. Hem jugat a fer de pares, a fer de col·legues, a fer d'amics, oblidant que són figures vicàries, tenim una representació social. No estem jugant a fer el que ens pugui semblar bé en la millor de les voluntats, sinó que estem representant alguna cosa molt important. I això significa que són figures d'autoritat. Autoritat en el sentit més etimològic. Som autors, estem creant, i el creador ha de ser exigent. I per què costa tant exercir l'autoritat? Perquè, entre d'altres coses, té molt mala premsa. Jo diria que té molt mala premsa fins i tot tenir conviccions fortes, que és molt millor deixar-se emportar per un ambient de relativisme, de tots són iguals, no es necessitem imposar... A veure, aquí bàsicament el que hi ha és, quan nosaltres portem els nostres fills a un centre, a una escola, què és el que demanem? I ho faig la pregunta directament, què és el que demanem? Si el que demanem és que els nostres fills siguin feliços, espontanis, creatius, tinguin una capacitat de crítica, doncs demanem als professors, demanem a l'escola i siguin coherents. Ara, insisteixo, es pot ser espontani, creatiu, autocrític, sense una base de coneixements? Es pot tenir fins i tot un coneixement propi sense un vocabulari que et permeti donar paraules al que sents? Jo crec que estem massa envoltats, el que et deia, de bones paraules i bones intencions i mancats d'exigència. L'autoritat no té bona premsa, però sense autoritat no podem fer res. I també el tema dels debats. És un tema que a vostè també el preocupa especialment, no? Diu el debat d'obrir debats. Sí, perquè saps el que passa? Que a mi això m'interessa molt veure-ho, tendint a creure que
el simple fet d'opinar ja ens fa ser alguna cosa important. I l'opinió no té cap valor, el que té valor és l'argument. Perquè una opinió, si tot el valor que té és que sigui meva, doncs com valorem això? Com la posem en qüestió? Com la sotmetem a crítica? El que podem sotmetre a crítica són els arguments amb els quals jo estic recolzant la meva tesi, la meva opinió. I estem animant molt els nens a un espontaneisme de l'opinió que els impedeix viure a fons el temps de la reflexió. És a dir, abans de dir, pensa la manera d'articular els teus arguments. Jo crec que l'argument és el que realment té un valor educatiu, cívic, republicà, que l'opinió no té més valor que el fet de ser meva. I llavors el que sí que fa, això sí, és engrandir el meu ego. Però jo puc tenir un ego molt gran i una incapacitat notable per argumentar. Vostè és una persona de formació filosòfica, de fet és doctor en filosofia, però ara per circumstàncies de la vida, perquè la seva trajectòria professional va anar encarrilat cap a la docència, cap a l'educació, i ara, a més, ha especialitzat en temàtica educativa. O sigui, fa un temps va treure aquest llibre, L'escola contra el món, i ara està a punt de treure un altre, Valors i escola. Exacte. Sí, per tant, sap de què parla. O sigui, amb tots, bueno, se suposa, almenys té dades, té moltes dades i molts estudis. Intento no improvisar, intento no tenir solament opinions. D'acord, que és el que parlàvem. Això m'ha vingut una mica amb això que parlàvem de les opinions i del coneixement, no? Obrir debats, no? Només ens porta a la por a prendre decisions. Però, com se soluciona tot això? O sigui, una vegada hem deixat el tema filosòfic, el tema general, o sigui, com ho portem a la pràctica? Mira, jo crec que a Catalunya hi ha algunes coses que seria urgent fer. Primer, alguna mena d'acord parlamentari per a garantir l'estabilitat. No podem sotmetre el sistema educatiu a una mena de moviment continu d'innovacions. Sobretot perquè introduint innovacions pel fet de ser innovacions i no avaluem mai els resultats de les innovacions. Vivim massa pendents del nou sense analitzar després allò que hem introduït quins resultats té. Primer, una mena, jo diria, de pau política, deixant les normes clares, fixes i oblidem-nos d'estar contínuament innovant. No hem de ser el país més innovador de l'univers. Hem de... una mínima tranquil·litat. Segons, tenim ja prou dades com per avaluar, per fer un diagnòstic objectiu de la nostra situació. Analitzem-les. Mirem, hi ha coses que sabem que no funcionen. Doncs, coi, no té cap sentit continuar amb elles. Sabem, per exemple, que la cultura general és un element decisiu. Doncs hem de permetre que els nens tinguin accés a una cultura general. Sabem perfectament que el càlcul mental, la concentració, la creació d'un caràcter o la formació del caràcter seran importants sigui quin sigui el futur que podem dissenyar. Sigui quin sigui el futur que podem dissenyar, una persona amb la ment ben formada i en un caràcter ben format també tindrà possibilitats de reeixir. Doncs prenguem-nos les coses seriosament i deixem-nos de veritat d'estar contínuament innovant i innovant en les nostres innovacions i oblidant el que hem innovat perquè això no té cap sentit, no té cap sentit. Cap país ho fa de la manera tan febril com ho fem nosaltres. Quan parla d'aquestes innovacions, per exemple, es refereix a projectes com de sobte digitalitzar les aules, per exemple? Mira, en la informàtica, el primer que s'ha de dir és que les noves tecnologies han vingut per quedar-s'hi. Per tant, fora absurd negar-s'hi a que les noves tecnologies entrin a l'escola. Ara bé, també hem de ser molt conscients d'una cosa. El creixement de les innovacions tecnològiques és molt més ràpid que la nostra capacitat per pensar les seves repercussions. Nosaltres ara, per exemple, sabem que un adolescent mitjà europeu passa al voltant de 6 hores diàries amb una pantalla.
parlant per pantalla, ordinador, mòbil, consola, televisió, etc. Quines són les repercussions que té aquesta relació tecnològica? La pantalla és ja una pròtesi normal de cadascú de nosaltres, no? Però quines són les repercussions que té aquest procés en la relació, en la modificació de la relació cara a cara, que és la relació més humanitzadora que hi ha? No ho sabem. El que sí que és cert és que no podem permetre'ns el luxe de que la relació escolar sigui una relació nen-pantalla. La relació nen-mestre, la relació cara a cara, és un component educatiu fonamental. Per tant, l'hem de preservar i després s'haurem d'introduir tot el que calgui, però la preservació de la relació cara a cara sembla fonamental. I la modificació que hi ha hagut entre l'escola tradicional, on el mestre era l'autoritat, estava dalt d'una tarima, mirava de dalt a baix, i la relació que s'intenta més ara de barrejar-se entre els alumnes... Mira, això és un mite. No hi ha hagut una escola tradicional mai d'aquest tipus única. Des de sempre, des de bon començament a l'escola, hi ha hagut moltes experiències escolars. Moltes, de tot tipus. Des d'escoles no directives fins a escoles autoritàries. I algunes funcionen bé i d'altres no funcionen bé. És un error, i a més que la història de la pedagogia ens ho demostra, dir aquest sistema per si mateix garanteix bons resultats. El que garanteix bons resultats és un sistema amb uns mestres convençuts de que aquest sistema funciona, decidits a implicar-s'hi en aquest sistema i uns pares compromesos també amb aquest sistema. Si alguna de les coses no acaba de quadrar, el resultat no serà bo. Hi ha escoles autoritàries que funcionen molt bé i hi ha escoles no directives que funcionen molt malament, i al revés. En tot cas, seran els pares els que han de veure cada vegada més, perquè l'evolució de l'escola catalana va clarament dirigida a fomentar cada vegada més l'autonomia escolar. Han de ser els pares els que han de tenir molt clar quin tipus d'educació volen pel seu fill i si aquesta escola realment els hi dona allò que demanen. Però hem d'afegir immediatament, la major part dels pares catalans, el criteri fonamental per triar escola no és ni els mestres ni la metodologia, sinó la proximitat a casa. Exacte. La proximitat a casa. I la disponibilitat de places, que tampoc és fàcil. Sí, però el criteri bàsic és la proximitat a casa. Una vegada que això el tenim, després intentarem veure què és el que podem fer. Crec que l'hem de canviar. Hem de canviar. El criteri bàsic hauria de ser aquesta escola és capaç de donar-me allò que jo vull pel meu fill? I per altra part, crec que les escoles han de jugar molt clarament les seves cartes. I han de posar a l'entrada del centre quins són els seus projectes, les seves idees, les seves metodologies. De fet, això ja ho tenen, eh? O sigui, entres en qualsevol escola, en qualsevol web, i et diuen els nostres objectius són aquests, però tots s'assemblen. Exacte, comparar una escola amb l'altra i resulta que en les idees totes s'assemblen. Jo no vaig per les grans idees, sinó per les petites pràctiques. Què és el que creiem, què és el que practiquem, però a la pràctica quotidiana. Doncs, senyor Luri, hem tingut 20 minuts de conversa sobre l'escola, sobre com tenim la situació aquí a Catalunya, però malauradament hem acabat l'espai de l'entrevista del 324. Li agraïm moltíssim les seves explicacions i gràcies per acompanyar-nos. Un plaer.